Bullir o cuinar al vapor són dues tècniques de cocció d'allò més saludables. I tot i que d'entrada pugui semblar que no tenen diferències, hi ha pautes que ens ajuden a decidir quan és millor fer una cosa o una altra. Si voleu conèixer totes les seves particularitats, quedeu-vos amb nosaltres. Comencem. Bullir un aliment significa submergir-lo en aigua quan aquesta ha assolit 100 graus centígrads. En canvi, cuinar al vapor vol dir coure els aliments aprofitant el vapor que desprèn l'aigua quan bull. La primera tècnica és idònia per aconseguir que els aliments absorbeixin gran quantitat de líquid, com és el cas de la pasta, els llegums o l'arròs. El seu principal avantatge és que podem estalviar temps, ja que l'aigua transmet l'escalfor de manera molt més eficient que l'aire i, per tant, el menjar es cou més ràpid i ens permet calcular amb major precisió l'estona de cocció dels aliments. Habitualment utilitzem l'ebullició per cuinar verdures i fins i tot peixos, però és la tècnica més adient per a aquests aliments? Per respondre a aquesta i moltes altres preguntes sobre el tema d'avui, hem vingut fins al restaurant del cuiner Carles Flinch. Tant el vapor com bullir, per mi són dues coccions potser una miqueta més saludables, més saludables que amb una planxa agressiva o amb una paella amb oli, etc. I llavors el que és la cocció tant del vapor com del bullir, però potser millor el vapor és més noble, no? És una manera de tindre el que és l'aliment que coem al vapor en si, de tindre'l molt localitzat i molt respectat, no? Perquè ens entenguem. Com veureu, nosaltres farem unes coccions al vapor i les farem amb uns estris que fàcilment tenim a casa, no? Amb un casso i un colador i una tapa, ja podríem fer una cocció al vapor. Després tenim altres opcions, com pot ser un forn, no? Que un forn també, avui en dia tenim forns que ens couen al vapor, 100%. Després inclús amb un microones també, amb un aliment tapat dins d'un bol, amb l'aliment i una miqueta de líquid que ens pugui fer un vapor, podem coure el vapor dins d'un microones. Avui hem après que cuinar al vapor ens ajuda a mantenir millor els nutrients dels aliments, que en bullir-los podem controlar amb major precisió el temps de cocció i que tant una tècnica com una altra són d'allò més saludables. Salut i fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.